15 anys com a actriu de televisió i de cinema, després directora de curtmetratges en premi. I ara firma una pel·lícula on només vol ser una directora normal. Letícia Dolera estrena Requisits per ser una persona normal, una òpera prima molt grossa. En realitat la pel·li parla de no sentir-te normal, de sentir que de vegades et sents fora de lloc. O sigui, crec que tothom alguna vegada s'ha sentit diferent o ha sentit que no encaixava en algun lloc, no? I ha pensat, jo sóc una persona normal, encaixo a la societat. I per això crec que amb moltíssima gent pot enganxar amb aquests personatges, perquè aquesta vulnerabilitat l'hem sentit tots. Las emociones tienen que salir, deja que salga. Què? Que estem fent teràpia. Perfecto. Doncs que això ho fa la gent amb problemes. Què dius? A teràpia hi va gent normal. Bien. Ho hauries d'apuntar a la teva llista. Yo para ser feliz quiero reír. Que rime, por favor. Yo para ser feliz quiero reír.